Anem a acabar el tema avui, el pròxim dia farem exercicis, ara veurem dues cosetes que falten. Si teniu algun dubte d'alguna que hem vist o voleu d'això, no, ho direm abans. Però bueno. Val. Hem vist ja tots els elements de l'entitat relació i de l'entitat relació extès, el EER, amb les agregacions i les especialitzacions, i així simplement veure una idea general de com confeccionar aquesta entitat relació. Val? Bueno, per tant, bàsicament diu això. Seria fer el propi entitat relació, després anotar aquestes altres restriccions d'integritat i anotar l'apartat de suposicions. Per a fer l'entitat relació, en principi cada un té la seva forma, val? I no passa res. Això és una idea i primer li pegues una llegideta i intentes veure tot el que n'hi ha i intentes identificar quines entitats ixen i quins atributs ixen de cada entitat. Val? Després, en principi, pegaria a veure, moltes voltes fem les entitats i la relació. Si ja ho veiem clar, posar una entitat i la relació i ja està. Però abans de les relacions s'aconsella veure si n'hi ha especialitzacions, val? I ara veurem per què. I després de tot, les agregacions. També veurem el per què. Val? Per tant, en principi, eixe ordre. Això no vol dir que després també tingués que tornar a revisar l'enunciat i veure si ens han deixat alguna cosa, etc. Este procés, ja hem dit que és un procés iteratiu, tornar a altra volta a llegir-ho, borrar, modificar, etc. I creatiu, no és una cosa automàtica de 2 més 2 fan 4, en base a l'experiència que tens, fent aquestes entitats de relació i en base a el que tu conegues, per exemple, si tu coneixes molt bé la biblioteca, que serà més fàcil dissenyar una biblioteca que si no coneixes el procés de creació d'una fàbrica de mobles o el que siga. Bé. Que si tinguin que fer aquestes fases no vol dir que a l'hora de fer un exercici dius 1.1, identifiquem tal, 1.2, no, simplement anem fent l'exercici i ja està. Però el que hem dit, per què buscar les especialitzacions abans que les relacions? Imaginem que en una agència de viatges ens apareix que tenim de cada client aquestes dades i de les empreses tal i els clients, cada client és d'una empresa, els clients de negoci i tal. I llavors en principi faríem això. Però després llegint ens diuen que només els clients que són d'empresa, que no són particulars, volen saber a quina empresa pertanyen, perquè són la que té que pagar el viatge. Per tant, dius, no era l'empresa relacionada amb clients, sinó l'empresa relacionada només amb els clients de negoci. Per tant, si havíem fet ja la relació entre clients i empreses, o l'hauríem de tatxar i borrar i modificar i tal. Per tant, primer direm, ostres, de clients ens interessa tindre clients de plaer i clients de negoci. Una volta ja estan fetes totes les entitats i subentitats, hi ha aquesta relació i hem de donar en compte que en compte d'anar a Xina depèn d'esta. I després, diu, per què buscar les relacions abans que les agregacions? Simplement perquè una agregació no està formada per un conjunt d'entitats. Moltes voltes diguem, entre les 3 o 4 entitats, una agregació, li posen quadrat per fora i tal. No, una agregació no és un conjunt d'entitats. Una agregació està formada per una relació i les entitats que participen. Això seria una agregació, no és que aquesta agregació no engloba aquestes dues entitats i les relacions que nasquen entre elles, sinó que una relació respecte a una relació i les entitats que formen aquesta relació. Si entre aquestes dues entitats n'hi hagueren 3 o 4 relacions, això estaria mal posar-ho així. N'hi hauria que dir d'alguna forma que aquesta agregació és respecte a una relació en concret. Posarien les altres relacions per fora o alguna cosa. N'hi ha que dir que això. Per tant, diu, per què fer primer les relacions abans que les agregacions? Home, algunes. Per exemple, esta d'ací, si no tenim eixa relació, no podríem fer eixa agregació. Diu, si trobem que cal relacionar, per exemple, una entitat pilots amb una parella xassis motors, si jo vull relacionar-lo amb altre d'ací,
me falta, no sé si estic explicant-ho bé, imaginem que ja hem fet aquesta relació entre xassis i motor, incorporat i tal. I jo ara vull cada pilot veure quina parella de xassis i motor ha conduït, quin cotxe ha conduït. Jo voldria relacionar això en un pilot i en una parella de xassis motor. Com en l'entitat relació no podem relacionar una relació amb una altra relació, doncs feta allà i feta la trampa. Se fa una entitat tota, una agregació entre aquests dos i ja se faria això. Digues. Podrien anar diverses relacions. Correcte, sí. I un pilot que pot conduir un cotxe, tot això, a aquesta agregació li diríem cotxe, per exemple, i un mecànic pot arreglar una parella de cotxes, un el que siga. Eixa relació que forma l'agregació podria ser una unària, una binària, una ternària o el que siga. I això també està format en una ternària, això en este i en este altre tal. Eixa agregació ve a ser com una entitat normal i corrent. Molt. Després, com havíem dit, faríem aquests dos apartats d'anotar altres restriccions d'integritat i les suposicions.